Aquest llibre realment no anava de ser un llibre com el que ha sortit. Era més aviat una documentació que jo he recopilat per fer debats amb les ONGs que treballen i amb els beneficiaris dels projectes. Però després, com em van encarregar una publicació anual relacionada amb la cooperació, em van suggerir, escolta'm, i si fessis una recopilació de tot això i ho fas en forma de llibre, aquestes reflexions, no?, per a la cooperació transformadora. Ho vaig fer, ha sortit el que ha sortit, i de moment, si més no, pel debat, ens està servint. Un manual de la cooperació és massa agosarat, no?, massa ambiciós, al meu entendre, tampoc és la seva finalitat. Però sí que fos considerat com una mirada de la cooperació amb un punt de vista pot ser una mica diferent del que és habitual, i pensant sobretot en la idea d'una cooperació transformadora, per transformar, per enfrontar-nos realment a una cooperació que ha de ser més conflictiva. Si volem canviar les coses, ha d'haver conflicte. No? Aquesta és una mica la idea. Aquest llibre és el resultat de tota aquesta experiència, no et podria dir un país en concret, no? Però diguéssim que això, hi ha una bona part del Magreb, Marroc, Algèria i Tunísia, sobretot Marroc, també Palestina una mica, i sobretot i d'Amèrica Llatina, que és on estic ubicat aquests anys, no? El Salvador, Guatemala i Perú. I ara començarem a Colòmbia, no? I precisament a Colòmbia farem també una presentació i un debat amb ONGs d'allà, no? Perquè el bo del llibre és que ens pot servir per reflexionar i per debatre entre nosaltres aquí i també allà, no? Que realment és el que també ens interessa. I a mi m'interessaria molt escoltar la gent d'allà què pensen de la transformació. Perquè aquí també hem de mirar d'escoltar molt més que de parlar. Tot i que això és crític i autocrític, sobretot és més autocrític que crític, haig de dir que ha evolucionat molt. O sigui, al començament els ajuntaments no sabien ni com organitzar la cooperació. No sabien ni amb quines ONGs fer plans estratègics de cooperació a mig i llarg termini. El reconeixement dels sindicats també com a agents de cooperació. Estaven tots, també nosaltres, en bolquers. O sigui, realment estaven aprenent i hem après molt. És veritat que cometem errors, és veritat que hi ha polítiques que són, al meu entendre, no tenen prou consistència. És veritat que també hi ha molt clientelisme a les municipalitats, això és cert, se perd eficàcia a la cooperació, però també és veritat que s'ha millorat molt i hi ha molta més consciència ara que abans, realment. M'agradaria aconseguir-ho d'avui. Aquí a Terrassa avui m'han dit, escolta'm, podries venir amb nosaltres a fer una sessió i debatem sobre el que hi ha aquí, perquè hi ha coses interessants per debatre? Això és el que vull aconseguir. Que la gent que s'ho miri se senti inquieta, o sigui, pensi, escolta'm, el que estem fent, realment ho estem fent el que volem, el que dèiem abans, no? O realment no estem fent el que volem, no estem transformant i voldríem transformar. Només amb aquesta reflexió jo ja en tinc prou, em dono per satisfet, no? De veritat.